L'Agència Catalana de l'Aigua ha donat el pas definitiu per la canalització del barranc de Barenys. Ha aprovat el pla, que ha de servir per acabar amb les inundacions al barri de la Salut. D'aquesta manera s'espera que es puguin desencallar els propers passos del projecte, que han de passar primer per l'execució de les expropiacions de les 27 finques afectades i posteriorment per la licitació i execució d'aquest projecte llargament reivindicat a la capital de la Costa Daurada. Des de l'Ajuntament de Salou creuen que aquesta aprovació podria quedar sense efecte si el govern català no inclou de manera imminent una partida econòmica per al projecte, ja sigui als pressupostos de l'executiu o a través de partides específiques de l'Agència Catalana a l'Aigua.